La primera edició de Robot Champions League que va arribar a Tortosa va plegar xiquets i xiquetes dels diferents col·legis de la ciutat. Els participants van ser els responsables de la creació i manipulació dels robots. Cada un tenia unes característiques diferents, segons la categoria amb la qual competien. El que he vist amb els nens és una gran entrega i una motivació brutal, perquè amb el tema de la robòtica, amb el tema de la realitat virtual, perquè jo a les classes els hi porto tot, no només els hi porto els robots, sinó que Media Lab Workshop és tecnologia. Aquesta competició va reunir aptituds de ciència, tecnologia i enginyeria. Al llarg de 6 hores, els xiquets i xiquetes van poder competir en les disciplines de Battlebots, campionat de realitat virtual amb la PlayStation 4, entre altres. Per tant, això és un avenç molt important a nivell de ciutat, a nivell de territori, perquè vol dir que a partir d'una iniciativa de l'Una Amposta, de la seva empresa, fa que avui poguéssim tindre xiquets de Reus, de col·legis de la nostra ciutat, que poden estar experimentant i poden estar fent avenços pel que fa a la robòtica, pel que fa a les noves tecnologies, amb la realitat virtual, i per tant és molt important que això ho poguéssim aplicar al coneixement. El campionat també va comptar amb diferents actes com exhibicions de curses de drons o de line followers.